Escolteu el silenci. Hem posat la tinta al damunt de les lletres, ara hi posarem un paper. Imagineu-vos el que calia fer per fer cada pàgina d'un llibre. Primer el caixista, que posava les lletres una a una fins que tenia la pàgina feta, després hi passava el maquinista, posava tinta. Yo sé que yo voy a ver, ya. La cinta ja està feta, o no? No. Això, almenys fins demà no estarà lliure. De quin any és aquesta premsa? Aquesta la va comprar la Diputació el 1882. O sigui, fa més de 130 anys. 130 anys fa aquest any. Aquest any fa 130 anys. I encara funciona igual que el primer dia. I això ni a llum ni a res. Això va ser de mongetes. Va ser de mongetes, va tot.